Hola, que em posaràs una ampolla de vi negre? I dóna'm el tirabuixó, que ja l'obrirem nosaltres a taula. El català ha guanyat 500.000 parlants en 7 anys. Si fa poc que parles català, apunta't a les rutes lingüístiques pels establiments col·laboradors i trobaràs facilitats per usar aquesta llengua en les teves compres. Demana-ho en català, també.